fa molts, molts anys que nosaltres insistim que la Diagonal és un carrer de la ciutat de Barcelona que és un carrer que necessita una transformació i una reforma, perquè és veritat que és un carrer que té una mobilitat dificultosa com a mínim i que impideix un normal desenvolupament de la ciutat. Això nosaltres ho defensem de fa molts, molts anys, no? La sorpresa és que vostès canvien de posició, d'una posició tancada, d'una posició en la que vostès han pres en els últims anys un conjunt de decisions que han afectat a la Diagonal i que l'han fet amb una mobilitat més insostenible. La més greu, i que jo he repetit diferents vegades aquí, és posar el carrer i el bici competint amb els vianants, fet que ha convertit els dos passejos de la Diagonal en absolutament inutilitzables per tothom. I, per tant, això ha creat una situació de més complexitat a la mobilitat de la pròpia Diagonal. No hi ha hagut el valor de fer el carril el bici en un altre sentit, no? Però és que vostès, a més, han fet una altra cosa amb la Diagonal. Durant un munt d'anys, des del 2000, vostès el que han fet és oposició a que es faci el que ara farem a la Diagonal. I el dir vostès és una manera clara. El senyor Molins va fer un plantejament ja en el 2000. I en el 2000 el que ens trobem quan un busca la hemeroteca i mira a veure què s'ha dit sobre aquest tramvia per la Diagonal, doncs és realment interessant i sorprenent, no? Es deia que això no era viable. El senyor Joan Ferran i el senyor Manel Nadal deien que això era absolutament impossible. El senyor Casas feia ironia i deia que això era molt més car que el metro i que era un disbarat. El senyor Acevillo, amb vostè de gerent, va tenir l'atreviment de dir que l'oficina es va en metro, el tramvia és incompatible amb una ciutat terciària. Deia que es crearia un col·lapse circulatori, no es cansaven de dir que això crearia un gran col·lapse circulatori. El senyor Hereu, en el 2005, deia que això no era possible, que no es podia fer això perquè crearia un col·lapse circulatori, i el maig del 2005 el senyor Hereu deia que no teníem els estudis fets i que ell creia que el millor era que passés pel litoral, que anés per Colom. O sigui, això és com un desgavell, i ara al final vostès venen a la nostra teoria, a la teoria de fa molts anys de Convergència i Unió, que el tramvia passi per la Diagonal. Jo crec que aquesta és la solució adient, és una bona solució, però això exigeix consens, sistemes de participació. La manera com ha començat això ja els he dit que no és bona. Llançar un globus sonda en un diari de la manera com han fet vostès jo crec que és una equivocació i haurem d'estudiar amb tot aquest procés participatiu el mínim impacte de les obres, conèixer el projecte real i diferents possibilitats d'aquesta transformació i una cosa que jo crec que és molt important és el temps de durada de les obres i com ho farem per crear els mínims problemes i el cost d'aquestes obres, perquè en aquest moment això també és molt, molt important.